Soc Antoni Verdaguer, de Sant Feliu de Codines. Vaig néixer l'any 40, el 30 de desembre. Tinc 74 anys, en faré 75 el 30 de desembre d'aquest any. I bé, estic disposat a contestar tot allò que us interessi. Bueno, la primera pregunta una mica ja has vist, no? Que és com vas començar a tenir alguna activitat política, sí, sindical o veïnal. Bé, començant pel començament, hauria de dir que de petit, quan jo vaig néixer l'any 40, hi havia com a activitat social la Falange, el Frente de Juventudes, i llavors nosaltres el que vam fer va ser, a través de la parròquia, muntar l'escoltisme, que era, diguéssim, l'anti-Frente de Juventudes. Vam muntar l'agrupament escolta, i a partir d'aquí van començar les inquietuds una mica socials i més endavant polítiques. Jo recordo que en aquella època, que era una època molt difícil, jo era un nano molt petit, ja era bastant cabronet. Me'n recordo que a l'escola devia tenir 14 o 15 anys, era molt petit, ens feien cantar el Cara al Sol i jo em negava a cantar el Cara al Sol. Que fins i tot ara penso, però com podies negar-te si no ho feia ningú més? I recordo el mestre que m'agafava per aquí i veia una cara grossa, vermella, que em deia canta, canta, i jo em negava i no cantava, no em va poder fer cantar el Cara al Sol. Això era l'inici. Llavors, més endavant, vam muntar una associació de pares d'alumnes, que era la primera AMPA que hi va haver al poble, els que vam començar a tenir criatures ja aleshores i això, i després vam muntar una associació de pares de família, de la qual jo vaig ser president uns quants anys. Llavors organitzàvem diferents activitats. En aquella època el que vam fer molt va ser recitals de cançó. Va venir el Lluís Llach, el Raimon, el Pi de la Serra, Ovidi Montllor. Fèiem coses extraordinàries pel poble petit que érem. Érem un poble de 3.000 habitants i tot això ens portava una feinada enorme, perquè totes les lletres les teníem de portar al govern civil perquè ens admetessin que es poguessin cantar, diguéssim. Ens hi fotien un segell, eren apte, i algunes deien que no. I tot això ho fèiem amb solidaritat pels presos polítics. Tot el que recollíem hi havia una associació que es deia, no me'n recordo exactament, era solidaritat amb els presos polítics d'aquell moment. I això era una de les primeres activitats que vam fer. Després, poder la següent ja va ser l'Assemblea de Catalunya. A l'Assemblea de Catalunya jo vaig entrar de seguida. Vam muntar l'Assemblea al nostre poble. Després vam muntar una xarxa de coordinació de l'Assemblea de tots els pobles del Vallès Oriental. Llavors jo vaig ser representant de l'Assemblea del Vallès i anava a les comissions permanents de l'Assemblea a Barcelona. A Barcelona, de vegades feien a Tarragona, a Lleida, depèn. Sempre, tot això sempre era a nivell secret, teníem un protocol de seguretat establert i aquí va venir el dia que em van detenir, que va ser la detenció del 113 de l'Assemblea de Catalunya, que hi havia el Salvador Casanova, hi havia la Laia Berenguer de Sant Feliu, hi havia 113, bàsicament, a part dels representants comarcals, bàsicament eren intel·lectuals de molt prestigi, algun capellà, com els xirinacs, i advocats, etc. Llavors, això va passar a Santa Maria Mitjancera de Totes les Gràcies, que és una parròquia, que vam entrar tots a l'hora de la missa, i quan es va acabar la missa vam anar pujant per una escala a sobre un altell que hi havia sobre l'església, sobre el lloc on es feia la missa. Llavors, a dalt d'aquest altell hi havia com unes sales, i allà vam fer la reunió. Llavors nosaltres teníem un dispositiu de seguretat que escoltàvem l'emissora de la policia. Llavors vam saber que ens havien descobert. Em deia, estan reunidos en la iglesia, no sé què, no sé quantos, i llavors vam saber que ens havien acorralat
i que ens estaven buscant. I llavors vam sortir tots els que vam poder, perquè em sembla que érem 300, vam anar sortint els que estaven més a la vora de la porta, van anar sortint, em van arribar a sortir 300. Érem 300, em van sortir, vam quedar 113. Però va anar sortint gent, i al final vam quedar 113, jo estava dels de davant de tot, per tant no vaig poder sortir. Llavors ens van detenir, ens van portar amb una furgoneta, ens van repartir per diferents comissaries de policia de Barcelona. A mi em van portar a la Via Laietana, la policia, diguem-ne, central de Barcelona, amb una colla de gent, i llavors quan vam arribar allà ens van tancar a la Via Laietana, hi ha un pati interior, i al voltant del pati interior hi ha tot de cel·les amb reixes. Ens van anar col·locant en aquelles cel·les, i al mig del pati hi havia 2 presoners comuns que anaven escombrant al pati. Jo vaig dir a un, deixa'm l'escombra, sisplau, i vaig agafar l'escombra i em vaig fotre a escombrar. Llavors van tancar a tothom menys a mi. I per què ho vaig fer? Perquè ells van preveure que els advocats els van tancar tots junts perquè no poguéssim estudiar una coartada, per exemple. Llavors jo vaig anar fotent això, van tancar tothom i van marxar. Llavors jo vaig anar a la cel·la dels advocats i els dir, escolteu, quan ens interroguin, busquem una coartada que sigui almenys unànim, que tots diguem el mateix. Sí, fantàstic, hosti, que bé, no sé què. I vam dir, mira, en aquell temps havia sortit una encíclica del Sant Pare que es deia Pacem in Terris, pau a la terra, que em sembla que era Joan 23, Sant Pare Joan 23. I vam dir, mira, com que estàvem en una església, direm que estàvem discutint sobre aquesta encíclica. Diu, no s'ho creuran, però és igual, és una coartada perfecta per si hi ha un judici, etc. Llavors jo vaig anar passant per totes les cel·les, vaig passar la consigna. Fixa't que en aquell temps no hi havia mòbils, evidentment no hi havia res, no podíem passar consignes a altres comissaries, i això va ser el que vam fer. Llavors jo recordo que a mi em van cridar a les 4 del matí, ens anaven cridant un darrere l'altre, Antoni Verdaguer, a interrogatori. Vaig anar allà i hi havia el típic de les pel·lícules, el poli bueno i el poli malo. I el poli bueno em va dir, diu, tu ets de Sant Feliu de Codines? Dic, sí, soc de Sant Feliu de Codines. Ostres, jo tinc una casa d'estiueig a Santa Eulàlia de Ronçana, tu, diu, quasi bé som veïns. Bueno, així és. I jo hi vaig anar seguint la corrent, i al final em va preguntar, i què fèieu allà? Vaig dir això, és que estàvem discutint una encíclica del Sant Pare, i em va dir, me cago en la puta que te parió, te voy a pegar una hòstia, però jo penso que ningú el van pagar, van amenaçar, però érem gent massa important, eren sobretot, jo no, però els altres sí, gent massa important com per envoltar, suposo que havien de tenir consignes molt potents de que no s'emmerdessin a pagar, no? I això va ser un dels episodis, diguem, que hi van haver en aquell moment. Llavors hi va haver moltes altres coses. Jo recordo que en aquell moment, això era l'any 73, jo ja tenia 33 anys. Llavors recordo que en aquell moment jo tenia a casa meva amagat el secretari general de les plataformes anticapitalistes d'Espanya, que era el Didac Fàbregas, que li deien el pájaro loco, perquè tenia com una espècie de cresta aquí dalt. Aquest tio ha resultat que ara és un fatxa de molt cuidado, ara està en aquesta llista, aquí hi ha una llista que es diu Falciani, o no? Com es diu? Falciani? Bueno, una llista de gent que té capital amb paradisos fiscals. Llavors aquest tio, que en aquell moment era el primer secretari de les plataformes anticapitalistes d'Espanya, aquest tio ara és un milionari en euros, que té diners a no sé on. És amic del Jordi Pujol Ferrusola, havien fet negocis junts, etc. I jo aquest tio el tenia a casa i jo no em vaig apuntar mai a les plataformes anticapitalistes perquè aquest tio a mi ja no em va caure bé des del primer dia. El dia estava amagat a casa i el primer dia em diu, escolta, diu, tu no tens whisky? Dic, whisky? Jo?
Aquí a casa no hi ha hagut mai res de tot això, nosaltres som molt austers, nosaltres no tenim diners per tenir, o sigui, el primer dia que va arribar ja va demanar l'ampolla de whisky, tu. Hòstia, quin tio, no? Tio d'extrema esquerra, i sempre anava amb trajo i corbata, i el trajo i corbata no eren seus, els agafava d'amics seus. Anava a casa d'un amic i deia, escolta, t'agafo aquest trajo i corbata que el necessito per passar desapercebut, no sé què.